Des del dia 3 i fins l'11 de març, a Premià de Dalt, s'han organitzat un seguit d'actes al voltant del Dia Internacional de les Dones, que se celebra el 8 de març, amb l'objectiu de treballar per la igualtat i visibilitzar el paper de les dones. Tallers, xerrades, contes, teatre, dansa, etc. La programació d'actes ha estat ben diversa i l'ha organitzat la Regidoria d'Igualtat de l'Ajuntament de Premià de Dalt, que per l'ocasió ha comptat amb la col·laboració de diverses entitats del municipi, com la recent creada Associació Dones del Maresme, les Dones de Dalt, la Biblioteca Jaume Peric, les AMPAs de les escoles Maria Manent, Santana i l'Institut Valerià Pujol, el Punt d'Informació Juvenil La Fletxa, el Pla de Barris, a més de la Diputació de Barcelona. Un dels actes més destacats i amb totes les entrades exaurides va ser la representació de la comèdia Estoy Rara, a càrrec del duet còmic Les Rares, format per Paloma Jiménez i Ángela Conde, que estan triomfant tant als escenaris com a les xarxes socials. Es tracta d'una comèdia intel·ligent i divertida sobre les dones, una paròdia de la societat en la que vivim, carregada d'ironia i humor negre. Bueno, este espectáculo en un principio no tenía una idea concreta de ir dirigido hacia el feminismo, o sea, sino que el feminismo nos ha acogido a nosotras, ¿no? Y bueno, esta tercera ola del feminismo que nos ha acogido a todas, ¿no? Y afortunadamente. Entonces, sí, o sea, hemos abrazado todas estas ideas, están ahí, están presentes, porque también son parte de nuestra propia evolución y las dos hemos ido evolucionando con el propio espectáculo, creciendo mucho, empoderándonos. Yo me he dado cuenta de que yo pensaba que no era feminista, pero lo soy. Eso, por ejemplo. O sea, claro, nos dábamos cuenta cuando compartíamos anécdotas para escribir y grabar. Hostia, mira lo que me ha pasado con este tío en el tren, ¿no? Me ha tocado el culo, ¿no? O tal, vamos a hacer un vídeo, vamos a escribir sobre ello. Un any més, i ja en són 8, també va ser tot un èxit el sopar de dones a l'Espai Santana, organitzat des del Pla de Barris, amb un ple absolut. El mateix diumenge, dia 8 de març, es van fer diferents accions al voltant del Dia de la Dona. Una d'elles va ser la primera marxa per la igualtat, organitzada per l'Associació de Dones del Maresme, que va comptar amb 122 participants. També es va organitzar un esmorzar i la lectura del manifest per part de les Dones de Dalt. I a la tarda, des de la Regidoria d'Igualtat, es va oferir el bus lila per poder anar a la manifestació Vaga Feminista a Barcelona. Una hora del conte dedicat a les dones, titulat Dones de Colors, va cloure el dia 11 els actes de commemoració del dia 8 de març a la Biblioteca Jaume Peric.